En aquesta sèrie de receptes no podia faltar el pa amb tomàquet. Però no un pa amb tomàquet qualsevol, perquè hi ha maneres i maneres de fer-lo, sinó un pa amb tomàquet amb un bon pa de massa mare casolà, tomàquets de sucar d'aquests petitets que com més madurs siguin millor per treure'ls tot el suc, i el que per mi és imprescindible, un bon oli d'oliva, com aquest de Canigó Oil, que és produït a Catalunya i li dona el toc que li falta a aquest pa amb tomàquet perquè sigui encara més perfecte. I ara, si vols saber com he fet aquest pa de massa mare casolà, queda't aquí que t'ho explico a continuació. La massa mare és molt fàcil de fer, però s'ha de preparar amb uns dies d'antelació. Únicament porta farina i aigua. I l'has d'anar alimentant, tal com t'explico a la descripció, perquè es comenci a activar i el dia que vagis a preparar el pa estigui així. Quan t'hagis assegurat de que la massa mare està activa, comença barrejant les farines en un bol i afegeixi la sal, l'aigua i, per últim, la massa mare. Això ho hauràs de barrejar per integrar bé tots els ingredients, però no farà falta amassar-ho. Quan ho tinguis a punt, tapa-la i deixa-la reposant durant 30 minuts. Llavors aquí farem el nostre primer amassat, que com veus no és ben bé un amassat, sinó que simplement consisteix en fer plecs amb la massa. La deixarem reposar 30 minuts més i farem exactament el mateix. Després de 30 minuts més de repòs, farem aquests altres plecs, que consisteixen en plegar la massa cap a dins i sobre si mateixa. En aquesta ocasió llavors la deixarem reposant durant unes 3-4 hores perquè acabi de fermentar i augmenti el seu volum. Llavors ja la podem col·locar sobre una superfície enfarinada i donar-li la forma al que serà el nostre pa, que llavors col·locarem en un bol amb un drap enfarinat i la deixarem a la nevera tota la nit perquè es produeixi la fermentació en fred de la massa. Després d'haver precalentat el forn, podrem treure la massa de la nevera i col·locar-la sobre la safata de forn. Primer cuinarem el pa amb vapor d'aigua, tal com us explico a la descripció, després amb escalfor a dalt i a baix i una mica menys de temperatura i per últim amb el ventilador. I ara crec que ja sobra les paraules perquè és increïble com queda, super cruixent per fora i amb aquesta molla super esponjosa per dins, perfecte per fer les torrades que més t'agradin i ideal per fer un bon pa amb tomàquet.